Bueno, fem una prova dels sons. El sonido de la 80. Pots fer de la 125. De la 200 i de la 200. Toca la 125. No sé, ja se'n peten. Déu-n'hi-do, com bronzinen, eh? Déu-n'hi-do. Ara em queda per fer algun dia una sortida nocturna. Això sí que ho tinc pendent. A veure aquests vols de Nadal, si podem fer. Ah, està plovent, avui tot el dia plovent. Bueno, som-hi.